En este vídeo explicaré el funcionament del servei DNS. DNS són les sigles de Domain Name System o Service i se n'encarrega de traduir noms de domini amb adreces IP. Sabeu que a capa 3 els paquets viatgen cap a una adreça IP, però que a nosaltres ens és poc còmode este format, ens és molt més útil un nom i el sistema que se n'encarrega de traduir els noms dels equips amb adreces IP és DNS. DNS d'entrada no existia. Quan va sorgir els precursors d'internet cap als anys 70, ARPANET, no hi havia cap servei de resolució de noms, se treballava directament amb la IP. Hi havia pocs equips i era factible. Al créixer el nombre d'equips, se va veure que calia trobar una forma de poder donar un nom significatiu a aquests equips i va aparèixer l'arxiu hosts. L'arxiu tenia una sèrie de problemes, era difícil de mantindre, així que més endavant, cap al 85, apareix el sistema DNS. El sistema DNS, com tants altres protocols d'internet, d'entrada no es va dissenyar pensant en la seguretat i aquest sistema es va modificar a l'any 99 afegint protocols de seguretat per damunt, una capa extra de seguretat que es diu DNSSEC i que intenta protegir DNS dels atacs que se li fan. És un dels serveis que rep més atacs perquè un atac al DNS, una modificació d'un registre del sistema DNS, permetria que els usuaris anessin a pàgines malicioses sense que se'n donessin compte. L'arxiu host, que és l'arxiu que inicialment s'utilitzava per a fer la traducció de noms d'equip cap a adreces IP, és un arxiu que el trobem tant a Linux com a Windows. A Linux se troba la carpeta /etc en arxiu host, mentre que a Windows està dins del sistema cwindows system32 drivers etc hosts. Qualsevol informació que editem amb aquests arxius s'agafarà si configurem una traducció d'un nom d'equip amb una adreça IP amb un d'estos equips, s'utilitzarà perquè la resolució de noms, abans de fer servir DNS, utilitza aquest arxiu. I si aquí fem servir una traducció nostra, doncs la podrem utilitzar. Este equip tenia dos problemes, este tipus de fitxers, etc host tenia dos problemes. El primer és que s'havia de modificar manualment a cada equip i el segon és que no es podia sincronitzar entre equips. Quan se feia un canvi en un equip, aquest canvi calia propagar manualment a tots els altres equips de la xarxa. Per això va sortir el sistema DNS. DNS és una base de dades jeràrquica. Base de dades vol dir que la informació està organitzada, està estructurada. Jeràrquica vol dir que hi ha un ordre i a més és distribuïda. És a dir, que no hi ha un únic lloc responsable d'aquesta informació. A internet avui en dia hi ha moltíssims registradors d'internet, cada un dels quals se n'encarrega de registrar noms per un conjunt dels noms d'internet. És a dir, que no hi ha una única entitat que gestioni a DNS, sinó que està distribuïda entre molts equips. Com funciona aquesta jerarquia de DNS? La jerarquia treballa en tres nivells. El nivell superior se diu Top Level Domain, TLD, i és el nivell on tenim, doncs, per exemple, .com, .cat, .es, .fr. Després, el segon nivell és el nivell que en diem pròpiament domini, com podia ser ISEbre, com podia ser qualsevol altre nom d'una pàgina web, Facebook, Google, etc. I la tercera part, la part inferior, és el subdomini. El subdomini se gestiona directament des de cada un dels dominis. El domini isebre.com, per exemple, pot tindre un subdomini que siga Moodle. De manera que el nom complet, i el nom complet li diem Fully Qualified Domain Name, FQDN, el nom complet moodle.isebre.com té les tres parts, el subdomini, el domini i el top level domain. Fixeu que este Fully Qualified Domain Name acaba amb un punt. Això és important quan tinguem que configurar registres DNS. Este últim punt normalment no el posem. De top level domains n'hi ha de tres tipus. De tipus geogràfic, que són codis de país, ES, UK i FR. Hi ha top level domains genèric, com, org, net, info. Penseu que els dominis .com
vora un 50% dels dominis actuals registrats a internet són dominis.com. Hi ha un tercer tipus de top-level domains que es diuen patrocinats, que aquí tenim coses com gov, edu, o darrerament s'han donat d'alta moltíssims nous top-level domains, com podien ser Google o Barcelona. Estos top-level domains estan gestionats per IANA, que és una entitat que es diu Internet Assigned Numbers Authority, que pertany a un organisme superior que es diu ICANN, que és l'Internet Corporation for Assigned Names and Numbers. I estos top-level domains los gestionen uns servidors DNS especials que es diuen servidors arrel i dels que després ne parlarem. Els servidors de nom, els servidors de DNS, són la part d'aquest sistema distribuït i jeràrquic. Un servidor DNS se n'encarrega de relacionar un conjunt de noms amb adreces per una zona específica. Cada servidor únicament coneix una part d'internet. Qui gestiona això normalment són els proveïdors de serveis d'internet. I quan se fa un canvi a un d'estos registres, fins que no es propaga a tot internet pot passar un temps, amb la qual quan nosaltres vulguem registrar o crear un domini o fer un canvi en el nostre registre, és possible que aquest canvi no es vegi fins al cap d'uns minuts o fins i tot més temps a la resta d'internet. Com funciona DNS? DNS treballa amb una arquitectura client-servidor. Els clients, que seríem nosaltres quan vulguem resoldre un nom, fan consultes als servidors i aquestes consultes les fa un procés que es diu resolver. Resolver és el procés que se n'encarrega de fer aquesta traducció. I este resolver, este programa que fa consultes, pot treballar amb dos modes. Pot fer consultes iteratives o consultes recursives. Les consultes iteratives fan que al servidor que li fem la pregunta torna una resposta al client. La resposta és el següent nivell de la jerarquia. Començaríem pel servidor arrel, seguiríem pel top-level domain, seguiríem pel domain i acabaríem al subdomain. De manera que el resolver ha d'anar fent diverses preguntes als diferents servidors responsables. Mentre que les consultes recursives, el resolver fa una pregunta a un servidor i este se n'encarrega de fer totes les preguntes fins a obtenir l'adreça IP final i respon al resolver. De manera que en una consulta recursiva tenim una consulta que ens dona directament la resposta, la feina de fer la consulta la fa el servidor, mentre que les consultes iteratives és el propi resolver el que se n'encarrega de fer cada un d'estos passos. Si voleu, podem intentar veure això a la pràctica. Podem intentar veure què passaria amb un terminal si volem fer una consulta DNS. Vaig a fer servir una eina, després comentaré, que es diu Dig, que permet fer consultes, i li afegiré uns quants paràmetres perquè ens faci la consulta iterativa. Li diré que vull que em faci un trace, que vull que em mostri a quins passos segueix la consulta. I faré la consulta sobre un servidor DNS, sobre un resolver. Per exemple, faré servir el de Cloudflare, que és l'1.1.1.1. I li diré que vull resoldre alguna cosa com isebre.com. A més, perquè em simplifiqui el resultat, li diré que no vull traure informació de DNS Secure perquè és més llarga i mos despistaria. Sí que fixeu-vos què mos diu. Aquí tenim la comanda, dic trace el servidor 1.1.1 i el domini que volem resoldre és isebre.com i el primer que fa és una consulta als servidors arrel. Mireu que tinc aquí A, B, C, D, E, F. Aquí ens surten els 13 servidors arrels que hi ha. Cada un d'ells té una lletra de l'alfabet. I estos servidors són els responsables d'aquest nivell, del punt, del nivell superior de la jerarquia. Aquí, com que la pregunta que fem és isebre.com, el segon nivell, un cop ha rebut aquestes respostes, ell pregunta, escolta, qui se n'encarrega del .com? I pregunta a un d'estos servidors arrel, en principi el primer que rep seria este a.root servers.net, li preguntaria, escolta,
això del .com, qui ho gestiona? I rep una resposta amb diferents servidors que gestionen els dominis .com. I aquí tindríem a.gtldsservers.net. Este servidor és el que ens podrà explicar qui se n'encarrega dels dominis .com. Lo següent és preguntar per qui és isebre.com. I ens diu, mira, isebre.com ho gestiona un servidor DNS que és DNS3 servidoresdns.net. Este és el servidor del proveïdor d'internet de l'institut, que és el que ens ofereix el servei de DNS. I quan li preguntem, és el que ens pot dir. Mireu, l'isebre.com té la IP 185.13.75.222. De manera que, amb una consulta iterativa, amb la comanda digtrace, hem vist que primer preguntàvem als servidors arrel. Sempre qualsevol consulta iterativa ha de passar pels servidors arrel. Lo segon és preguntàvem qui és .com, ens diu una sèrie de servidors que poden gestionar els dominis .com. Després preguntem per qui és isebre.com i ens diu quin és el seu servidor DNS i al final tenim l'adreça IP. I aquesta adreça IP ens l'ha donat este servidor DNS de isebre.com, que és qui coneix la relació entre el domini i l'adreça IP. De manera que hem vist com funcionen les consultes iteratives. Les consultes recursives només veuríem una petició i una resposta. Anem a veure en detall este pas. Consulta DNS. Volem preguntar qui és isebre.com. Què és el primer que faríem? El primer que faríem seria preguntar-li amb un resolver, en aquest cas utilitzaríem el 1.1.1.1, que és el de Cloudflare, i ell pregunta, ei, servidor arrel, dis-me qui gestiona .com. I en aquest cas utilitzaríem el servidor a.rootservers.net perquè ens diga qui gestiona els dominis .com. Amb aquesta resposta, el resolver preguntaria per qui és isebre al servidor del top-level-domain.com. Per exemple, podríem utilitzar el servidor j.gtldsservers.net. Este ens contestaria quin és el servidor que gestiona isebre. Este sap tots els dominis .com qui els gestiona. I amb la seva resposta, el resolver ja li pot preguntar al servidor autoritatiu de isebre.com, al servidor que sap la informació de isebre.com. És l'origen d'aquesta informació. Per això es diu servidor autoritatiu, perquè és el qui té autoritat, és el qui sap la resposta. Era dns3.servidorsdns.net i quan li contesta el resolver, ja li pot tornar la resposta a l'equip que li feia la pregunta. Fixeu aquí que posa que utilitzem el protocol UDP53. DNS són consultes i respostes petites, no cal tota la sobrecàrrega de TCP per anar establint connexions, amb la qual DNS principalment fa servir el protocol UDP pel port 53, tot i que per algunes funcions també pot fer servir TCP. Però les consultes DNS fan servir UDP pel port 53. Anem a parlar dels servidors arrels. He dit que la primera consulta que fem quan hi ha una consulta iterativa sempre era un servidor arrel. Estos servidors root, servidors arrel, se n'encarreguen de gestionar els top-level domains. Hi ha 13 servidors diferents. Són 13 adreces IP, però actualment hi ha més de 700 servidors arrel. Com pot ser que tinguem 700 servidors i únicament 13 adreces IP? Això pot ser perquè des de cada zona únicament veiem 13 adreces IP. És a dir, l'enrutament d'internet se n'encarrega de que en qualsevol lloc de la xarxa únicament siguen visibles 13 servidors arrel. Això permet tindre els servidors replicats i que sempre ens respongui al servidor més proper. D'esta forma és més eficient i el fet de que hi hagi moltíssims servidors arrel replicat vol dir que si un servidor falla, sempre un altre pot agafar les funcions. El volum de tràfic d'estos servidors és increïble. Per a fer una estimació, un únic servidor arrel, un dels 13, un dels 700 de les 13 IPs, pot gestionar al voltant de 8.000 milions de consultes diàries. És a dir, gestionen un volum de tràfic
increïble i la gent que els gestiona són un dels admins més qualificats d'internet. El software que es fa servir més habitualment amb aquests servidors és Vint9. Vint9 és un software per a Linux que veureu a segon el mòdul de serveis d'internet. On estan situats? Doncs estan escampats per tot el món. Si mirem una mica més en detall això, podem veure que estan escampats per diversos llocs. Si ens hi acostem, veurem que hi ha servidors arrel, per exemple, mirant el que hi ha aquí dins d'Espanya hi ha 27 diferents servidors, a Anglaterra 45, a França 64, si m'acostem veurem que a Madrid n'hi ha a Portugal, n'hi ha cap aquí dalt, a Barcelona, a Marsella, és a dir, estan distribuïts geogràficament per tot arreu. Per què? Perquè si estiguéssim molt lluny, el sistema no seria eficient. I aquí veu a on estan concentrats. Veu que la majoria d'ells estan a Amèrica, Europa i Amèrica del Sud. A zones com Àfrica o Amèrica del Sud n'hi ha menys. Més coses. WHOIS. Hem dit que això del DNS és una base de dades pública i distribuïda. I aquesta base de dades se pot consultar. Se pot consultar, per exemple, si mirem a aquesta pàgina d'aquí, a la pàgina lookup de ICANN, veurem que podem consultar un domini. Si aquí fiquem un domini com isebre.com, això ens donarà informació d'aquest domini. Això ens donarà informació de qui és domini, de quin és el seu servidor autoritatiu, ens pot donar informació de qui l'ha registrat. La majoria d'aquesta informació està oculta. Després veurem amb més detall amb un plugin del Chrome, veurem amb més detall aquesta informació. De manera que la informació que podem consultar al WHOIS ens permet saber qui té un domini i qui l'ha registrat. I és una informació que està pública i accessible per tothom. Qui registra DNS? DNS és una base distribuïda amb la qual hi ha moltíssima gent que se n'encarrega de gestionar això. Hi ha registradors locals, per exemple Arcis, Nominalia, Hostalia, que es centren, per exemple, aquí al nostre mercat. Hi ha registradors globals, com poden ser Cloudflare, Google, Azure o Amazon, que tenen registres a tot internet, o també hi ha proveïdors de hosting que proporcionen el servei de DNS. A part, hi ha uns registradors gratuïts, com poden ser Freenom o Dot.tk, que permeten obtenir dominis sense cost. Realment, el que ens donen són subdominis dins del seu domini. Diem que hi havia servidors autoritatius. Hem vist abans que quan consultàvem de forma iterativa, l'últim servidor DNS que ens donava la IP, diem que era el servidor autoritatiu. Este és el responsable d'una zona i és el que gestiona les IPs associades a un domini i els seus subdominis. I és el que se n'encarrega de resoldre aquests noms. Quan un servidor vol saber qui és isebre.com, li ha de preguntar al servidor autoritatiu d'isebre.com. Els top-level domains coneixen quins són els servidors autoritatius de cada domini. Quan fem un registre d'un domini, l'entitat que ens registra ens permet, via web o via alguna interfície, ens permet accedir a modificar els registres de la nostra zona. Perquè quan tenim un domini, aquest domini el gestionem nosaltres i nosaltres direm quins subdominis volem utilitzar i quines adreces volem fer servir. Aquí, amb aquesta base de dades, podem guardar informació de diferents tipus. Això es diu tipus de registre. N'hi ha molts, però bàsicament hi ha registres del tipus A, que és una adreça IP B4, i registres del tipus AAAA, que són adreces IP B6. De manera que podem fer correspondre un nom de domini amb una adreça IP B4, IP B6 o totes dos. També hi ha registres del tipus CNAME, que serien com un àlies, és a dir, un registre que ens permet que una adreça IP pugui tindre diversos noms. Tenim registres MX, que són els que se n'encarreguen del mail. Quan volem enviar un mail a alguna adreça, jaume@
iSebre.com, doncs s'ha de buscar el servidor MX que se n'ha d'encarregar de gestionar l'email dins del domini iSebre.com. I també hi ha registres del tipus SOA que indiquen qui és el servidor DNS i una sèrie de paràmetres de configuració i servidors i registres de tipus SRV que són de servei. Això és més avançat. Els més utilitzats són els registres del tipus A, que són els que ens tradueixen una adreça IP i un nom de domini. També es pot fer al revés. També ens pot interessar a partir d'una adreça IP saber quin domini és. I això es diu resolució inversa. Tenim una adreça IP i volem buscar quin és el nom de domini associat. Per això se fa servir una zona especial. Hi ha una zona que es diu in-addr-arpa, que és una zona que utilitza DNS, on aquí tenim totes les adreces IP i ens permet consultar per una adreça IP quin domini té. Esta zona la gestionen els proveïdors d'internet o els registradors i fa servir un registre del tipus PTR, que ens enllaça una IP amb un domini. De manera que podem buscar a partir de la IP quin domini pertany a aquella IP per saber quin nom utilitzar. DNS està molt bé quan tenim una IP fixa, perquè ens fa una correspondència estàtica entre una adreça IP i un nom. Però si la nostra adreça IP no és estàtica, si com per exemple la que tenim a casa va canviant de forma dinàmica per DHCP i avui pot ser diferent de la que teníem ahir, això ens obligaria a estar contínuament fent canvis al registre DNS i aquests canvis tardarien molt en propagar-se per internet. Per això hi ha una alternativa que es diu DDNS o Dynamic DNS, que funciona de manera que registrem al servei Dynamic DNS un nom d'equip i configurem el nostre router perquè quan obtingui una nova adreça IP notifiqui este canvi al servidor Dynamic DNS. De manera que el nom que li diem al nostre domini sempre serà correcte. Amb aquell nom podrem accedir a l'adreça IP actual. Hi ha alguns proveïdors que ofereixen el sistema de manera gratuïta amb algunes restriccions, com pot ser Afraid o pot ser DynDNS o NoIP. Són serveis als quals ens podem registrar i configurar el router de manera que li expliquem quina és la nostra IP actual i ell associarà un nom de domini a una IP que pot ser canviant. De la part de seguretat ja ho hem comentat, vam dir que d'entrada no es preocupaven gaire pel tema de seguretat i això dona peu que hi ha moltíssims tipus d'atacs sobre DNS, intentant manipular registres, agafant credencials dels registradors per a poder registrar de forma falsa dominis, robant certificats SSL per intentar falsejar sense que ningú sospiti. I això s'intenta resoldre amb DNSSEC. DNSSEC és una capa extra que intenta assegurar el sistema. A part dels problemes de seguretat i dels atacs que rep DNS, hi ha un altre problema que és de privacitat, que és que quan fem servir un resolver per a resoldre un nom, ell se pot guardar la informació des de quina IP han volgut resoldre quin nom de domini. Google ho fa i la majoria ho fan. L'únic que assegura que resol DNS sense guardar informació de les consultes és Cloudflare. Cloudflare, amb el resolver 1.1.1.1 i ara el 9.9.9.9, garanteix que no guarda informació de cap de les consultes fetes, cosa que és bastant interessant. Anem a veure com podem consultar DNS i veurem dues eines, bàsicament NSLookup i Dig. NSLookup existeix per a Windows i per a Linux, Dig és específica per a Linux. Passa que Dig és molt més complexa i pot donar moltíssima més informació que NSLookup. I una altra eina que també podem utilitzar és Host. Host és molt senzilla, simplement ens tradueix el nom amb l'adreça IP, mentre que NSLookup ens pot donar informació addicional i Dig ens pot mostrar tot el detall del que passa en la conversa entre el servidor DNS i el resolver. NSLookup pot treballar amb dos modes i, si voleu, ens hi fiquem a provar-ho. NSLookup, si fiquem NSLookup sense res més, estarem en mode no interactiu. NSLookup. No interactiu.
li podem indicar què és el que volem resoldre, isebre.com, i inclús li podíem dir qui volem que ens ho resolga. Doncs 1.1.1.1. I això ens diu, doncs mira, aquí tenim una resposta no autoritativa. Per què? Perquè l'1.1.1 ja sabia qui era isebre.com i ens ha contestat ell amb la informació que tenia guardada. El primer cop que ha fet la consulta, ell l'ha fet al servidor autoritatiu de isebre.com, al servidor responsable de la zona, i la guarda al caché. Ara, esta consulta ens la contesta ell mateix i ens diu que és una resposta no autoritativa perquè és la que ha tornat ell mateix. I ens diu que isebre.com està a esta adreça IP, sense més. NS Lookup pot treballar en mode interactiu. NS Lookup sense res més, estem en mode interactiu i aquí podem indicar diferents comandes. Per exemple, isebre.com ens indica que el volem resoldre i mireu aquí quin servidor em contesta. Aquí me contesta el 127.00.53. Què és això? Linux està utilitzant un resolver al nostre propi equip i l'adreça d'este resolver és la 127.00.53. Com que ell ja tenia l'adreça esta resolta, me torna una resposta no autoritativa. Però li podia forçar que això m'ho resolgui un altre. Podia dir server 8.8.8.8 i ara estem utilitzant este servidor per resoldre. Si ara torno a resoldre isebre.com, ara me'l resol a través del servidor 8.8.8.8 que també em fa una resposta no autoritativa i em contesta quina és l'adreça IP. De manera que en NS Lookup podem treballar en mode interactiu o no interactiu. L'altra comanda és dig. Dig té moltíssims paràmetres. La forma més bàsica és dig i un nom, isebre.com. Amb això ens resol la consulta i ens diu que la resposta answer section és esta adreça IP. Però aquí ens dona informació de quin tipus de registre és. Ens diu que és un registre del tipus A. Si jo vull saber més informació de què és isebre.com, li podria dir, per exemple, ANI. Si aquí li dic ANI, ell me torna tots els registres que tinc dins de isebre.com. I fixeu-vos que aquí hi ha més dades. Tenim registres SOA, tenim registres NS, que són d'un servidor de noms, tenim registres A, que és el que ens diu quina és la IP de isebre.com, i tenim registres MX, de Mailbox, que ens diu qui és el servidor de correu. En aquest cas, fixeu que el servidor de correu són Google. Per què? Perquè estem fent servir la G Suite i els nostres correus isebre.com els gestiona Google, són de Gmail. Per tant, aquí veiem que el registre MX apunta als servidors de Google. I també tenim registres TXT que ens donen informació afegida. Si que hem vist com em dic, podíem consultar més registres. També em dic, podíem consultar un servidor específic, podíem dir dig a isebre.com, però dir-li que volem que ens ho resolga 1.1.1.1. Doncs ara fa la consulta al servidor 1.1.1.1, que és el que em dona la resposta. I hem vist també l'opció que teníem abans, més trace, dig més trace, que ens mostrava en el detall de la consulta. Això ens mostrava la informació i si li indicàvem quin servidor volíem que ens resolés, per exemple, a través de... Això ens tornava el detall de la consulta iterativa, començant per l'arrel, seguint pel .com i acabant per isebre.com. D'acord? Més eines que podem utilitzar. Podem utilitzar l'opció no recurse per forçar que en lloc de fer una consulta recursiva la faci iterativa. L'opció multiline del dig ens permet mostrar informació afegida, per exemple, en registres SOA. L'opció trace ja l'hem vist. L'opció menys T ens indica quin tipus de registre
Any mos treu tots, A únicament registres que mos relacionen una adreça amb un domini, mailbox, registre tipus NS, i el paràmetre -x que mos permet fer una resolució inversa. És dir, si jo faig la comanda dig-x i poso aquí una adreça IP, dig-x, i li dic, per exemple, 185.13.76.222, això me diu que és www.isebre.com. És el nom que li ha tornat DNS associat a l'adreça IP de l'Institut de l'Ebre. De manera que hem fet la resolució inversa amb el paràmetre -x. Com podem saber qui és el que ens està resolent? Hem vist abans que quan fem amb NSLOOKUP ens sortia una adreça IP local. Per saber qui estem fent servir com a resolver tenim dues opcions. Des de Windows podem fer ipconfig/all i això ens diu qui està resolent, i des de Linux ho tenim una mica més complicat segons la distribució. Des de Linux podem mirar un arxiu que és cat/etc/resolve.conf. Aquest arxiu ens diu qui és el nostre name server, qui és el que ens resol els noms a nosaltres, però aquí estem veient que fem servir un resolver local, és a dir, és un procés que està a la nostra màquina i que se n'encarrega de fer les consultes als altres resolvedors, però no sabem amb qui delega la seva tasca quan està consultant per DNS. Això a Ubuntu podem mirar amb la comanda systemd-resolve --status. La comanda systemd-resolve --status ens dirà quins servidors DNS estem utilitzant. Bàsicament són el 1111 i el 8888. Aquests són els servidors DNS que estem utilitzant quan fem resolucions. O també, si volem saber qui està, podem mirar l'arxiu resolve.conf, però no el d'ETC, sinó el de room systemd-resolve.com. Si fem cat/systemd-resolve.conf, si fem esta comanda, cat/room systemd-resolve, he ficat el nom malament, resolve.conf, això ens diu que els servidors de nom que estem utilitzant són l'1.1.1.1 i el 8.8.8.8, tot i que la comanda cat/etc/resolve.conf ens diu que el servidor que estem utilitzant és una adreça local. La 127.0053 és una IP de l'UPA, que és una adreça IP del nostre equip, que és el que se n'encarrega de fer aquesta resolució de noms. Ja hem vist les consultes amb DIC i això ha sigut una introducció al servei DNS de traducció de noms d'equip amb adreces IP.